M'agrada anar pel carrer amb els meus pares. El pare no crida i la mare no plora. I jo estic contenta. Però no m'agrada arribar a casa, perquè allà tot canvia. El papa sempre està amb el mòbil, perquè diu que està cansat de treballar. La mare és sempre la que m'ajuda. La mare també treballa molt, però diu al papa que fer el sopar és feina d'ella. A vegades em costa fer els deures i el papa no em vol ajudar. Diu que la mama s'ha d'encarregar d'educar-me. Però si ella no li fa cas, el papa s'enfada i la crida. Quan fa això, em fa una mica de por. No m'agrada veure plorar la mama. Tant de bo la meva família fos com la dels meus amics. No vull tenir ni una casa més gran, ni un cotxe com els de la tele, ni moltes joguines. Només vull uns pares que s'estimin i es respectin. Que el papa ajudi la mama i que no la cridi. No vull que la mama plori mai més. La vull veure sempre contenta.